La cultura sempre és el fill pobre de la societat, sempre ho ha estat. I continua sent el fill pobre de la societat. Però bé, per tant, jo vaig tindre una gran alegria veient que en el nostre idioma es podia cantar i es podien cantar cançons molt boniques. La cançó està difunta i anem aguantant com podem. De totes les maneres, bé, de tant en tant tens alguna alegria perquè el quidren per cantar i totes aquestes històries i veus que en el fons encara hi ha gent que li interessa això i sobretot jo ho faig més que res perquè a mi m'agrada i m'interessa i quan estic en casa pues, m'ho passa molt bé fent cançons, encara que siguin només per mi o per gravar-me-les o per trencar-les després, si no m'agraden.